dels 12 regnes. L'ombra de la lluna, el mar de les tenebres, capítol 4. El dolor només hauria durat un segon. Qui ets tu? No te'n podràs anar. Per més que ho intentis, no te'n podràs anar. Espera't! Com és que coneixes els meus pares? Com és que els coneixes? Que com és? Doncs perquè ho sé tot, jo. Ah! Vet aquí les màscares que porten els humans en el món d'on vens, en el món on vivies, mira-les bé. La màscara d'una bona companya de classe. La màscara d'un professor estricte. Les màscares d'uns pares ideals. I aquesta és la teva. La teva màscara. Però qui ets? No m'ho puc creure, que l'Ikuya surti amb la Yuka. Li hauria d'agradar més jo. Oh! Ens coneixem des que érem petits. Però què dius? Ja n'estic tipa. Sempre els he de treure les castanyes del foc. Ja em cansen aquell parell. Mira que n'arriben a ser d'egoistes. Però què dius? Això no és veritat. Jo no ho penso, això. En realitat, només ho fas veure que ets amiga meva. No t'importo gens ni mica. La culpa de tot plegat és de la Yoko. De debò que pensen això, ells, de mi? Ja és hora que ho sàpigues. No tens amics, tu. Si et passa res, no li sabrà greu a ningú. No és veritat, tots tres. Ens en tornarem al Japó. L'Ikuya, la Yuka i jo, n'estic segura. Vigila, no te'n refis d'aquella dona. Quina dona vols dir? La senyora Taki. Ves amb molt de compte, no és tan bona persona com et penses. Però què dius? Jo només t'aviso, aquella dona et vol vendre. Calla, ja n'hi ha prou! A més, qui ets tu? Mata-la abans que et traeixi! Yoko, on t'havies ficat? Senyora Taki. Em tenies amoïnada. Em pensava que t'havien trobat els guardes. Em sap greu. Oh! Per fi ens trobem. On eres? T'ha passat alguna cosa? No,
No res. És que m'havia perdut. Vine un moment, Yoko, que he de parlar amb tu. Saps què passa? No, no ho sé. Què t'ha dit? Que aquí a Kawanishi hi ha una vigilància molt estricta. Diu que una noia pèl roja crida massa l'atenció i que si veuen dues noies que van amb un noi, segur que ens pararan. Creu que el millor és que ens separem. Entesos. Em sap greu, noi, però t'hauràs de quedar aquí. Què ha dit? Diu que t'hauràs de quedar aquí. La teva amiga et pot acompanyar, evidentment. No trigarem gaire. Però abans de marxar et tenyiré els cabells. Molt bé, gràcies. M'he quedat ben sol. Yuka. No sé per què està tan distant. Deu voler dissimular davant de la Yoko. Continua parlant. No callis. M'entén? Continua parlant, sisplau. A veure si tenim sort i ens va bé la venda avui. Li vaig haver de clavar una morma. Veniu cap aquí! Ja hi som, és aquí. Vinga, mengeu tant com vulgueu. Gràcies. Espereu un moment, que vaig a parlar amb la meva mare. Deixa-m'ho agafar. Us ho vull portar a l'habitació. Yoko. Diu que ens ho portarà a l'habitació. Ja li portaré jo. Però què et passa? Vaig a parlar amb la mare. No sé per què has hagut de ser tan desagradable. Ens volia fer un favor. Que ja no hi penses que hi portem l'espasa. A veure si vigiles més. Has de matar els Kaikyakus immediatament per salvar el regne. Setsugo. Crida'm Bakufu. Què et passa? Per què no menges? Hauríem de marxar d'aquí. Per què? La senyora Taki ens està fent un favor. Ens vol ajudar. Hi vaig a parlar un moment. Ara torno. Us hi heu fixat en aquestes? No pateixis, t'asseguro que no passa res. No me'n refio, la justícia i les busques són unes fugitives. Au, vinga, no em diguis que també te la creus, aquesta bestiesa que els Kaikyakus poden provocar un xoco. Però són Kaikyakus. Sa majestat el rei diu que són els nostres enemics, ja ho saps, tu, això. N'hi ha una que parla la nostra llengua. Ja les has vist, són dues noietes. Són molt llestes i poden començar a treballar de seguida. Els seus pares no ens vindran a demanar explicacions. És un negoci rodó. No ho sé. Segur que són de confiança? M'han dit que estaven disposades a treballar. Les he enganyat. Els hi he dit que treballarien de serventes. Si no saben la mena de serveis que hauran de fer, és cosa seva.
Quina culpa en tinc jo si no saben a què ens dediquem en aquest hostal? Au, vinga, que no passa res. Digue'm que sí. Què et passa? Digues alguna cosa, que ets muda. No siguis tan malcarada. Au, va, que farem una copa. Va, serveix-nos, preciosa. Mira-la, ella, que valenta. No juguis amb aquestes coses, que encara et tallaràs aquesta pell tan bonica que tens. Marxem. No hi treballarem aquí. Yoko! Però què fas? Marxem, va. Ens ha enganyat. Però què t'empatolles? Què ha passat? L'he sentit dir que ens vol vendre. Què dius ara? Escolta'm bé, noia. Els hi he pagat molts diners als teus pares. Hauràs de fer el que jo et digui. Corre, hem de fugir. De pressa! Atureu-les! Atureu-les! Vinga! Agafeu-les, vinga! Que no s'escapin, agafeu-les! Si ho feu, són vostres! Vinga, nois, atureu-les! Atureu-les, que no s'escapin! Atureu-vos! Vinga, agafeu-les! Traïdora! Com ha pogut? Confiava en vostè. Què és això? Què és aquest soroll? Què deu ser, això? Mireu, és un monstre! És en Bakufu! No us escapareu! Torneu cap a l'hostal! Yoko! Yuka! Sóc aquí! Vostè també és un Kaikyaku? Sí. Feia tant de temps que no parlava japonès. Em dic Seizo Matsuyama. No sé si me'n recordaré del japonès. Què? Encara el parlo bé o ja no se m'entén? Sí, el parla bé. Només se li nota una mica d'accent. Aquest senyor és el que m'ha dit que l'Ataki us volia vendre. L'Ataki es dedica a traficar amb noies. I què? Encara existeix Tòquio? Sí. Jo vaig néixer a Kochi i em va adoptar un oncle que vivia a Kure. A Kure? A Hiroshima? Exacte. El 28 de juliol, quan van començar els bombardejos, vaig anar a parar al Kyokai sense adonar-me'n. El Kyokai? Vol dir els bombardejos d'Hiroshima de la Segona Guerra Mundial? En diuen així, d'aquella guerra? El Japó la va perdre, oi? Sí, va ser una pallissa. Ui. Vaja. Sí. Com hi podem tornar, al Japó? No es pot. Jo ho he intentat i és impossible. Escolta, aquell que hem vist era el Keiki, oi? Podria ser.
I per què no ens ha... No ho sé. Potser ens vol posar a prova. Aquells monstres ens van atacar a l'institut i després al bosc. Què vols dir amb això? Doncs que potser ens els envia ell. No, no pot ser. Què he fet per mereixer aquesta desgràcia? Per què tinc tan mala sort? Jo no he fet res. Parlàvem del final de la guerra i de... Em van faltar 15 dies. La guerra es va acabar al cap de 15 dies. Tan bé que hauria estat si la guerra hagués acabat abans. I en canvi vaig anar a parar a un país que parlen una llengua que no entenc. Vols fer el favor de callar? No cridis en aquesta llengua estrangera! Què ha dit? Li ha dit que calli. Què? Ho has entès, el que ha dit? Els entens, tu? Sí. És veritat. La Yoko és l'única que entén la seva llengua. Però com pot ser? On l'has après? Al Japó no hi ha ningú que la parli, ni tan sols els xinesos de Kure. I tan de pressa no es pot aprendre. Ahir vaig veure un comediant que la parlava. Un comediant? Però què dius? Que sí, un que portava una màscara. Deus voler dir un xusei, no un comediant. Que sí, que el vaig veure. Es pot saber qui ets, tu? Com pot ser que entenguis tan fàcilment l'idioma? Com pot ser, Digues. Esclar, com que vosaltres no vau haver de passar la guerra, heu pogut estudiar. Prou! Perdoneu-me, no m'hi hauria de posar d'aquesta manera. Ja sé que vosaltres no en teniu cap culpa, però és que estic tan trist. No entenc res. Qui sóc? Però què passa? Deixeu-me anar. Jo només volia anar al lavabo. Deixeu-me anar. Ikuya! On és el senyor Matsuyama? Ha anat a avisar els guardes. Els guardes? Sí, perquè són kaikiakos. Ens donaran una bona recompensa per haver-vos capturat. Ens la partirem amb aquell vell i ens n'endurem un bon pessic. Ah, sí? Deixeu-lo anar. Vinga! Vinga! Anem! Agafeu-los! Vinga, vinga! Però com pot ser? D'on ha sortit aquesta noia? Per què ens ho ha fet, això? Si també és un kaikiaku. Ho ha fet per diners, ves. La vida és així. Veniu, que això no pot continuar així. Mireu, també tenen roba d'home. Ens hauríem de canviar això que portem. Va, som-hi. D'acord. Ostres, que bé que us queden. No t'hi havia vist mai en pantalons, Yoko. Perquè el meu pare és molt estricte. Diu que les noies hem de ser decents i honrades. Ja veig que no és fàcil ser una noia. Honrades i què més? Més aviat bledes. Si haguessin fugit de Kawanishi quan t'ho vaig dir, ara no ens trobaríem així. Però si... Ja n'estic tipa d'acabar ficada en embolics per culpa de la teva honradesa. Per què te'n refies de la gent que es veu d'una hora lluny que et trairà? Au, dona, va! No li facis cas. És que està una mica nerviosa. Ikuya, Què? perdona, em sap molt de greu. No passa res. No m'agrada. Per què?
Em porta tothom. Les nenes no han d'anar amb pantalons. Però competeixo amb nens. Amb faldilla no els puc guanyar. Filla, les nenes no els han de guanyar mai, els nens. Per què? Em sap molt de greu. Demana-li perdó al pare. Per què? Si no he fet res mal fet. Al pare no li agradaria gens. S'enfadaria molt si em veiés. I cuia! Pare! Xxt, calla, que ens sentiran. Va, calla. Ja no pensava jo que la Yoko es tenia els cabells. Aquestes que van de mosqueta morta sempre són les pitjors. I es queixava que els seus pares eren tan estrictes, com si fos de casa bona. Ara que ens anava la mar de bé, que ens fes els deures. Doncs jo el que no puc entendre és que s'hagi juntat amb la Yuka. Tenen una cosa en comú, que no la suportem. Vols tornar a casa? Esclar que sí. Doncs sàpigues que no t'hi espera ningú. Calla! Ni els teus pares ni les companyes de l'institut et necessiten. Poden viure perfectament sense tu. I aquell parell tampoc et necessiten. El sents? Jo era una bona noia. No feia cap mal a ningú. És clar que no, perquè era el camí més fàcil. Perquè quan fas bondat els pares i els professors et feliciten. T'agradava que fossin així, les coses? Doncs no! No! Però què fas? Yoko! Mira que fer la comèdia que es volia suïcidar. Keiki! Qui ets? perquè ara està en calma i dorm. I dins la història en el temps busco el caliu de la gent. En un món que ja és passat, entre la pluja dels anys, i encara que acabi aixafada, a mi res no em podrà aturar. I d'aquell món arribaré als confins, perquè sé que algú m'hi guiarà. En situacions extremes no saps mai com reaccionaràs i no saps mai com reaccionaran els altres. No us perdeu el pròxim episodi dels 12 regnes, l'ombra de la lluna, el mar de les tenebres, capítol 5.